Des del Bloc Compromís hem estat avui a Xeresa donant una explicació sobre què és la LOMQE, la llei orgànica de millorar la qualitat de l'educació, que nosaltres qualifiquem com a molt negativa. Una llei que segrega l'alumnat, una llei que divideix les escoles, que les classifica totalment, una llei que promociona sobretot l'ensenyament privat i concertat per damunt de l'ensenyament públic, una llei que escatima recursos ja en la seva pròpia filosofia i una llei que serà molt difícil que vagi a terme, entre altres coses, perquè des del Bloc Compromís pensem que és una llei que no permet esmenes, una llei que hi ha que retirar i que ha de canviar de dalt a baix totalment. Una de les qüestions que ens pareix increïbles és que, tal com està la llei, un alumne de 6 anys té que elegir quines assignatures va a donar en l'escola, entre 3 tipus d'assignatures diferents. Esta llei busca els coneixements bàsics del que són llengua i ciències. Nosaltres pensem que el fonamental és buscar el que és la formació integral de l'alumne en totes les seues capacitats. Hem fet l'exemple del que significaria fer la llei atenent a la teoria de les intel·ligències múltiples, en la qual treballaríem tots els aspectes possibles de cada un dels alumnes. Aquesta llei no té en compte res d'això, és una llei que es transporta al passat. Una llei que implanta uns exàmens externs que li lleva l'autoritat al propi professorat. El professorat que fins ara feia les avaluacions, feia una avaluació contínua, això per sentit quan vindran unes persones de fora als centres, faran uns exàmens i decidiran qui aprova i qui no aprova, qui té un títol i qui no té el títol. I després també aquesta llei contempla els problemes perquè no disposa de passarel·les. Quan classifica i fa itineraris distints, no hi ha possibilitat de trasllat en d'ells, sinó és tornant darrere per aconseguir el títol que t'autoritza a seguir una línia determinada. És una llei que classifica permanentment, que classifica els alumnes en bons i roïns, que classifica els alumnes bons per a que seguisquen estudiant i els roïns per apartar-los del sistema educatiu. Al mateix temps que classifica els centres en bons i en roïns a través d'una classificació pública que nosaltres no admetem des de Compromís. A nosaltres ens preocupa que una llei d'educació que tindria que vetllar per el que és l'educació pública el que fa és introduir elements que afavoreixen als centres privats, com per exemple el considerar, a més, que la segregació per sexe no és segregació, que els centres que fan segregació per sexe, el seu ensenyament, no és segregació i, per tant, poden accedir a totes les subvencions i als concerts educatius al igual que qualsevol altre centre. Nosaltres no pensem que això és una forma d'afavorir un ensenyament determinat, un ensenyament privat determinat, en contra, lògicament, del que porta de lo que és la formació en societat, que és la que nosaltres propugnem.